nostra associació Som Comerç, Som Carlet va néixer des de la il·lusió de que tots els de ciutadans d'ací de Carlet coneguen el que tenim en cada comerç, amb l'objectiu de que comprem sempre en el poble i ajudem els comerciants. Perquè moltes vegades anem fora a centres comercials i al costat de casa tenim el que necessitem. I si no, ells ens ho poden facilitar. La primera campanya que hem fet ha sigut un esmorzar per a dues persones que sortejàvem en cada comerç. Aixina, la gent podia anar a cada bar de la nostra ciutat i saber el que podien oferir en cada un d'ells. A dia d'avui som 40 comerços. Vull donar les gràcies a tots els comerços per confiar en la nostra associació i donar-nos suport i sempre tindre-vos al costat per a poder millorar tot el que és el comerç ací en el poble. És superimportant el suport que hem recibit de l'Ajuntament de Carlet per aixina poder fomentar tots els comerços locals i els nostres negocis.